En la nostra llengua també parlem de l'art actual amb dues persones que es mouen en el terreny de les arts visuals. Són artistes que compten amb el valencià com a vehicle de comunicació, però els seus punts de partida són ben diferents. Elías Taño, il·lustrador, muralista, dissenyador i dibuixant, i Paula P., il·lustradora i coorganitzadora del festival Babacamo. El valencià per a mi és principalment la meva llengua materna, és la llengua en la que m'he educat, la llengua en la que m'he criat, en la que he après a llegir, en la que he après a pensar i per tant a partir de la qual construïsc tot el meu pensament. Per mi la llengua té un component que ens fa ser part d'una comunitat. Allò de que la llengua és un vehicle per transportar la cultura pròpia d'un lloc, d'unes persones, d'una idiosincràsia pròpia d'una cultura, com en aquest cas és la valenciana. Aleshores, per mi, utilitzar-la, la llengua que se parla aquí, és una forma de respecte, però també d'integració i d'entendre un poc millor la història del lloc on arribes, no? En el meu cas, jo vinc de Canàries. Aleshores, València és una cultura similar, podríem dir, però no és la meva cultura on jo he crescut. Professionalment, en un moment donat vaig fer l'aposta política de comunicar també tot el que faig en il·lustració en valencià. És la llengua que utilitzo en les xarxes principalment, és la llengua en la que parlen els meus clients i les meves clientes, a no ser que siguin d'un altre lloc o que no m'entenguen, i és la llengua que utilitzo també per a crear els meus continguts. Aleshores, per mi, trobar-me amb la llengua del lloc on estic lluitant, on estic fent política i cultura, per mi és molt important perquè me liga amb les persones, amb la meva comunitat. Perquè a la fi aquesta jo vull dir que és la meva comunitat, els problemes de la comunitat on soc m'afecten també. Jo integre tot allò que me fa mal, també allò que me fa bé, en aquest cas la llengua valenciana. Per a mi, comunicar i crear en valencià, la veritat és que sí que és una cosa que penses, si perdràs públic, si tindràs un abast menor, però jo creo principalment imatges, encara que puguen anar acompanyades de text de vegades o encara que puga publicar-les acompanyades de text en valencià, però la veritat és que per a mi no és un factor que reste, sinó que com forma part de la meva veu i de qui soc com a autora. El mural, quan faig el dibuix amb l'escriptura en valencià, lo faig per dues raons. La primera, perquè per mi és important que el dibuix acompanyi una frase, perquè si no el significat d'allò que tu dibuixes viene interpretat per l'altres persones, no? Tu fas el dibuix, l'altre interpreten, creen, pensen. Això està molt bé, però quan jo faig propaganda, perquè allò que jo faig és propaganda política i ho sé, assumeixo, meto l'escriptura en valencià perquè vull dir-te no que tu penses que cosa és això que jo he fet, sinó vull dir-te una idea. I més que una idea, vull fer-te una demanda. I per mi allò és molt important perquè treballo con demandes sobre les relacions de poder que n'hi ha al nostre sistema capitalista. I després també li veig una potencialitat, que és que hi ha continguts que, a banda de la part d'il·lustració, no? En la part més de contingut, de què és el que contem en el treball que fem, hi ha continguts que existeixen molt en altres llengües, que existeixen en anglès, per exemple, que comencen a existir en castellà, però que en valencià no existeixen. Aleshores, penso que és important també
apostar per poder acostar segons quins continguts a gent que la seva llengua principal siga el valencià o que no tinga accés a altres llengües, per exemple. Jo crec que així parlar valencià o escriure en valencià és un acte polític. A Catalunya no, potser no ho sé, però així sí, així és un acte polític que ens reivindica també en l'esquerra, amb un pensament ficat en un valencianisme entès com d'esquerra, de baix, de classe treballadora. De fet, si pensem en la història de València recent, amb el blavisme, amb la lluita per els símbols identitaris de València, del País Valencià, també el País Valencià finalment així de Comunitat Valenciana, no? Això forma part d'una lluita històrica entre el catalanoparlant, el valencianoparlant i la gent que pensa que el valencià és diferent i que també València és Espanya, etc. Treballar en valencià és una aposta política claríssimament i no sol ser casual. Potser algú no s'ha parat molt a pensar-ho, però normalment les persones que creiem en valencià és perquè tenim la convicció que és important fer-ho. Per mi, trobar-me en un mural amb una frase en valencià vull dir un posicionament polític molt clar, així al País Valencià. Així no ho pense i per això ho faig, perquè és una llengua que ha estat molt minoritzada. No oblidem que aquest país porta 25-30 anys de grups de dreta, d'ultradreta, m'atreveixo a dir, al poder. Tot això ha fet que la llengua ha estat molt minoritzada, no? Molt utilitzada com una cosa quasi folclòrica per el valencianisme de dretes. Jo creo a partir de temes que em preocupen, que m'interessen, que tinc a prop, que me toquen a mi personalment, que toquen a la gent que tinc a prop o que són temes polítics, socials, que tenen una rellevància determinada i que em travessen d'alguna manera. Aleshores, clar, com que ja sabem que lo personal és polític, en aquest cas la llengua també és una qüestió tant personal com política.